Bona nit. El nostre convidat d'avui és, des d'aquest mes d'abril, el màxim referent a Catalunya d'una de les especialitats mèdiques que ens afecta a tots. Es tracta de l'Enric Barbeta, un veí de la Garriga que està al capdavant de la unitat de pneumologia de l'Hospital de Granollers. El doctor Barbeta ens rep al seu despatx a l'hospital. Allà conversem sobre la nostra salut respiratòria, sobre el seu recent nomenament com a actual president de la Societat Catalana de Pneumologia i sobre com arriba a especialitzar-se en aquesta disciplina. Endavant. Hola, doctor. Hola. Què tal? Què tal? Molt bé. Moltes gràcies per rebre'ns aquí al programa Perfils de BOTV. Molt bé, encantat. Doctor, tu diràs. La majoria de nosaltres, és que venint cap aquí pensava, volem ser quan som petits, bàsicament tres coses, no? Vol ser un bomber, vol ser astronauta o vol ser metge. Vostè volia ser metge quan era petit? Quan era petit volia ser bomber. Ah. Suposo que els cotxes vermells i les sirenes i això em feien gràcia. I suposo que també havia un component altruista, no? El bomber és una persona que ajuda els altres, salva vides, és una cosa que els nens... Suposo que bé, vull dir que ens agrada. Però el metge també ho fa, això. En quin moment decideixes fer-te metge? Bueno, més tard vaig veure que el de bomber ja més crescudet, que estudiava i tal. I medicina era... Bueno, jo m'interessa bastant la ciència i medicina era una cosa que probablement ajuntava el que era una disciplina científica amb una feina, amb una professió que tens contacte amb la gent, amb els pacients i que, bueno, també era... Era una mica l'època d'una època als anys finals dels 60, principis dels 70, era una època una mica hippie, que tots pensàvem que tothom era bo, que la humanitat havia d'anar millor, que tots havien d'ajudar, i bueno, veia que era una professió que, doncs, que podies ajudar la gent i que tenia una part científica que m'interessava. I la pneumologia, en quin moment arriba l'especialització? Bueno, jo vaig començar fent medicina interna i després, quan ja acabes això, moltes vegades, i en el meu cas també va ser així, és algo que m'agradava i que professionalment vaig tenir l'oportunitat d'entrar en aquest món. Que això a vegades depèn de... L'oportunitat. De l'oportunitat, clar, potser alguna especialitat hagués pogut tenir oportunitat, però no m'hagués agradat gens, però així aquí ajuntava, que era una especialitat que m'agradava, i que vaig tenir l'oportunitat d'entrar en això. La formació mèdica és molt llarga, primer sempre s'ha de fer, almenys a l'actualitat, sí, no? Sí, no, ja, abans també. Licenciar-te, després l'especialització... Els 6 anys de carrera, després ara són 4 o 5 d'especialitat, abans eren 3 d'una primera especialitat més general d'internista o de cirurgià, i després la més especialitzada. I les pràctiques ja les va fer l'Hospital de Granollers o les va fer en un altre lloc? Bueno, vaig fer la part de medicina interna, sí que la vaig fer aquí, sí. I després, bueno, em vaig formar en diferents llocs, tant d'aquí com de fora, d'estranger. Per tant, la majoria de la seva activitat professional l'ha desenvolupat aquí a l'Hospital de Granollers? Sí, aquí a Granollers, bàsicament, sí, sí. Com podria valorar vostè? Clar, vostè és el cap de la unitat de pneumologia, però dins del panorama català d'aquest sector, en quina situació del rànquing estaria aquesta unitat? Estem en una unitat, ho dic perquè, clar, també l'han nomenat president de la Societat Catalana de Pneumologia. Alguna cosa tindrà a veure? Bueno, home, alguna cosa tindrà a veure perquè és la primera vegada que hi ha un president que és d'un hospital que no és dels grans de Barcelona, Vall d'Hebron, Clínic, Bellvitge, etcètera, no? I que potser algú sí que té que veure, no? És difícil, no hi ha un rànquing amb això, perquè cada hospital té les seves missions i les seves tasques encomanades pel departament. Per exemple, doncs, a Vall d'Hebron fan trasplantament de pulmó i al Clínic no, perquè el departament ha decidit que el trasplantament del pulmó es faci a Vall d'Hebron. No vol dir que el Vall d'Hebron sigui millor que el Clínic. El Clínic té unes coses molt bones i el Vall d'Hebron unes altres. I nosaltres també tenim les nostres coses bones en un altre nivell. I quines són les àrees de treball que teniu aquí, en les que treballa vostè? Bueno, nosaltres treballem molt amb les malalties de la via aèria, que bàsicament és asma i malaltia pulmonar obstructiva crònica, també bastant encara
la gent es pensa que és un tema oblidat, però no ho és, amb tuberculosis. I infeccions respiratòries. Veig, per cert, aquest cartell d'aquí al fons, programa de lluita contra la... Però no és molt actual, no? No, això és fet de la Mancomunitat de Catalunya, això. Això és de la Mancomunitat? Sí, això és de... M'hi puc apropar, no? Sí, sí, és un cartell que està basat en un quadre del Casas. Del Ramon Casas, el pintor. De Ramon Casas, probablement el millor impressionista català. I és un pòster que tenim aquí. Aquest pòster el va editar la primera Generalitat, la Generalitat, amb temps d'altres gadelles. O sigui, i com és que el té vostè? Pues perquè em va agradar molt i vaig mirar de fer-me'n amb un i el vam col·locar aquí i està aquí des de pràcticament, des de que estic jo a l'hospital pràcticament. I què representa una vídua amb bueno, les seves aquella, dues filles? A aquella època la tuberculosi era una epidèmia que bàsicament agafava la gent jove, deixava moltes vídues i com aquí es veu amb un passat industrial, doncs tenia molt que veure amb la gent que vivia i treballava amb les condicions de les fàbriques. Sí. Avui dia, clar, no tenim numèricament les tuberculosis que havia d'això aquella època, ni siquiera la que hi havia fa 20 anys, aproximadament no tenim la meitat que la que teníem fa 20 anys, numèricament, però són amb casos més greus, perquè bàsicament ara la tenim amb gent de fora, gent immigrants. Clar. Bàsicament immigrants asiàtics, subsaharians, sobretot, i alguns països de l'est també. I ara té unes connotacions importants, tant des de que són malalts que tenen tuberculosi molt més greus que la que tenia la gent d'aquí, com que tenen una problemàtica social, com és una malaltia contagiosa, pues si la té un pacient que viu en un pis d'aquest patera, que viu en 10 o 12, i a més ara se'n va, un dels 10 es contagia i se'n va a fer la fruita a Lleida, i està en un altre pis patera de Lleida, tal, és molt més complicat el seguiment d'aquests pacients i dels seus contactes. Tota la feina de diagnosi es fan màquines com aquesta d'aquí, per exemple? O aquesta màquina té alguna altra funció diferent? Aquesta màquina és un espiròmetre per fer espirometries, per mirar les capacitats pulmonars, per dir-ho d'alguna forma, i també per mirar l'intercanvi de gasos al pulmó. Entenc que s'ha de posar la boca en alguna d'aquestes boquilles, sí, no? I allò hi bufa fort. Bueno, és bastant més complicat perquè... Perdó, per intentar simplificar-ho. Perquè, bueno, per fer una espirometria sí que és això de bufar fort, però l'espirometria és la prova més simple que fem. Després, per exemple, el pacient ha de respirar una barreja de gasos que es posa en aquesta borsa, que té uns percentatges, bueno, és un tema molt tècnic, uns percentatges de gasos que segons com, si travessen o no travessen cap a la sang, podem fer uns càlculs de com està la funció pulmonar i circulatòria del pulmó. Això és, o sigui, aquesta màquina bàsicament fa el que, o sigui, nosaltres utilitzem per estudiar la funció pulmonar, o sigui, després, per diagnòstic, fem altre tipus d'exploracions, bàsicament invasives. Hi ha col·locar tubos dintre dels bronquis, tubos dintre del tòrax, amb una càmera de televisió a la punta per poder mirar el que hi ha, poder fer biòpsia, i això ho fem a l'àrea de tècniques especials i a quiròfan. De mitjana, quantes persones arriben a tractar? Quantes persones arriben vostè en, no sé, un mes, un any? Quantes persones acaben passant per les seves mans? Bueno, o per la de la unitat? Per exemple, proves de funció pulmonar l'any passat, i ara et dic de memòria, no t'ho dic sí, exacte, aproximadament. Però aproximadament l'any passat en vam fer unes 1.500. 1.500? Broncoscòpies vam passar de les 300, que és posar un tubo pel nas, llavament pel nas, i mirar els bronquis per dintre, prendre biòpsies o el que sigui. Exploracions invasives de la pleura, pues unes 150. Pacients ingressats amb nosaltres, uns 400. Aprofitant que tinc tot un expert en aquest camp, què és el pitjor que podem fer per això, empitjorar la nostra salut? Aquelles, no sé, exposicions que una persona sense ser-ne conscient fem i que podrien empitjorar la nostra salut respiratòria? Bueno, la pitjor és el tabac.
El tabac. El tabac, o sigui, avui dia, nosaltres tenim uns 120... O sigui, bueno, l'any passat vam tenir 125 càncers de pulmó nous i 120 eren fumadors. O sigui, si no existís el tabac, el càncer de pulmó, que és el càncer que més mata de tots els càncers i que mata més que el de colon, pàncreas i pròstata junts, pràcticament no existiria, bueno, sí existiria, però amb una proporció molt més baixa, amb una prevalència molt més baixa si n'hi hagués el tabac. I deixant de banda el tabac, hi hauria algun altre fet? Ho dic perquè a vegades vas a segons quines ciutats, a vegades tens aquest núvol, quan vas a Barcelona fins i tot, que veus sí. la contaminació i penses això, o aquí a Granollers a vegades també es posa a debat si tenim sí. més o menys bona qualitat ambiental. Sí. La contaminació, bàsicament, per partícules amb suspensió, que això té molt a veure amb els motors de gasoil, sí, és un factor d'agreujament de les malalties i que els malalts que ja tenen malaltia pulmonar obstructiva crònica, en moments donats de molta contaminació, es puguin aguditzar, puguin empitjorar. També algú que sorprendrà, avui dia l'accés d'higiene, l'accés de tenir, o sigui, els nens que fins a 3 anys és quan desenvolupen la seva immunitat, si no tenen contacte amb bacteris i tal, moltes vegades són pacients que tenen més facilitat per exemple, tenir asma quan són més grans. Per tant, protegir-los en excés provoca que en el futur sí. puguin patir... De fet, hi ha un estudi molt important, molt ben fet i molt acceptat, que l'Alemanya, l'antiga Alemanya Oriental, hi ha menys asma que l'antiga Alemanya Occidental, que els nens de l'antiga Alemanya Occidental, que eren més rics, no anaven a la guarderia, sinó que es quedaven a casa amb el canguro i se'ls evitava tot això. Els nens de l'Alemanya Oriental sí o sí havien d'anar a la mà a treballar i el nen amb unes megaguarderies. Però, bueno, en aquell moment tenien més infeccions, però ara aquesta població que s'han fet gran tenia menys asma que l'excés d'higiene tampoc també és una cosa que tampoc s'ha de portar a les últimes conseqüències. Ara li plantejaré al revés. En lloc de dir quines són les coses que podem evitar per tenir una bona salut ambiental, salut respiratòria, què podem fer en positiu? Quines són bones conductes, bons hàbits per tenir una vida respiratòria, una salut respiratòria sana? Evidentment, deixar del tabac. Això ja, deixar de fumar, fer exercici físic, lluitar contra l'obesitat. L'obesitat és una... L'obesitat també, per sí, la via respiratòria. L'obesitat és una condició que empitjora totes les malalties respiratòries que tenen a veure amb la immunitat, com l'asma i com les al·lèrgies al·lèrgiques, també. I després també té relació amb altres malalties que no són immunològiques, com és el síndrome de les apnees del son, que té també bastant a veure amb l'obesitat i que és una condició molt prevalent. Nosaltres aquí a la que depenguin de nosaltres, estem actualment a la comarca 2.400 pacients que dormen cada dia amb una màquina de CPAP perquè tenen unes apnees de son greus, perquè només tractem amb màquina de CPAP els casos greus. Els casos greus són 2.400. La immensa majoria amb problema d'obesitat. Doctor, vostè encara viu a la Garriga, no? Sí. Li deu passar que va pel carrer i la gent... Doctor, miri, és que últimament tinc aquí com... Això passa molt sovint, no? Siguis de l'especialitat que siguis quan ets no. metge, que la gent pel carrer para i et diu... Pel carrer no. Pel carrer no. A vegades quan vas a sopar amb amics o ven a casa amb amics o familiars... Amb més confiança. Amb més confiança i, bueno, jo dic, bueno, si no trobes bé, si vols quedem un dia, però si mig sopar... Una mig consulta no és manera de fer-ho. Vostès deuen detectar els més hipocondríacs, no? Més ràpid, no? Perquè són les persones que ràpidament els estan sempre preguntant sobre possibles malalties que podrien tenir. Tinc algun familiar que no diré aquí, que em té aixecat. Sí? Sí, però bueno. I tornant al terreny professional, en qualitat ja de president des de fa res, des d'aquest mateix mes d'abril, amb quins objectius es marca arribar... O sigui, ara ja és presidència, imagino que quan una persona arriba a presidència es marca uns objectius. La Societat Catalana de Pneumologia és una societat que és hereva d'una societat
tisiólogos los que portaban la tuberculosis, que va fundar el Jacint Reventós en 1930, que ya tiene un temps. Durant el franquisme va tener un nombre diferente porque, bueno, por las circunstancias de la época, y a partir de los años 70 va agafar aquest nom definitiu que té ara en català, perquè després de la Guerra Civil del president castellà, y es una sociedad que agrupa prácticamente casi todos los neumólogos de Cataluña y muchos cirurgians toràcics. De fet, té 450 membres, que gairebé tots neumòlegs. 450. Sí, que gairebé tots neumòlegs i cirurgians toràcics. I la seva funció és, per una banda, doncs, assessorar l'administració amb els temes científics que tenen que veure amb la salut respiratòria, per altra banda, promoure la formació entre els neumòlegs i altres professions que treballen amb nosaltres, com infermeres, fisioterapeutes, de respiratori, etc. I també, doncs, diguem-ne, promoure la formació d'aquesta gent i la recerca en malalties respiratòries. Llavors, avui dia el tema de formació, que és un tema molt important, és complexa perquè ja amb les noves tecnologies, internet o això, avui dia es té molt més accés. Per exemple, la nostra societat té una biblioteca fantàstica que tots la utilitzàvem molt fa 20 anys i avui dia no té massa sentit perquè des de casa tots estem connectats a les revistes principals mèdiques i les podem consultar des de casa. No? Vull dir que això ha canviat i ens hem d'adaptar a això. Llavors, hi ha aspectes molt específics de formació que no ofereixen aquesta tecnologia o que no ofereixen, que és el que nosaltres hem de diguem-ne, muntar perquè la gent tingui accés a aquests aspectes que són molt tècnics, molt específics, molt minoritaris i que no ofereixen habitualment la indústria farmacèutica, que ens ajuda molt amb la formació, però amb temes més genèrics. I doctor, per anar acabant, igual que en el passat, la tuberculosi va ser la gran epidèmia, en aquest sentit, en tema respiratori, el qual combatre, a dia d'avui tenim una gran causa, una gran lluita contra alguna malaltia, o tots són diversos fronts? Home, hi ha diversos fronts. Hi ha un front, ja que has començat per la tuberculosi, un front social important, que és la tuberculosi. Hi ha el front del càncer de pulmó, que n'hi ha molt encara, i jo diria que la impressió és que no n'hi ha menys, sinó que n'hi ha més. L'asma és una malaltia que està augmentant molt la prevalència i, bueno, potser aquests són... Bueno, i després, les malalties cròniques que tenen a veure amb l'envelliment, també és un problema avui dia molt important. La societat es fa més gran de mitjana. Sí, i la gent que fa més gran té més problemes respiratoris, més problemes cardíacs que s'imbrinquen amb el pulmó, aquest és un problema, i després, el que hem dit abans, també els derivats de l'obesitat, que també és una condició cada vegada més prevalent, i que això influeix sobretot amb l'asma, però també amb les malalties, amb els trastorns respiratoris del son. Em quedo amb tot el que ha dit abans per prevenir-ho, fer exercici, tenir una bona dieta, no dic fer dieta, sinó tenir una bona dieta. Mantenir un normopès, si és possible. I no passar-se amb la higiene, tampoc. Sobretot quan són petits, que juguin amb el terra, que això els farà més forts. I que no prenguin antibiòtics a la mínima. Entesos. Doctor, moltes gràcies per el seu temps. No ha estat un plaer, sinó que també ha estat molt pedagògic. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I fins aquí el Perfils d'avui. Tornem dimarts vinent, com sempre, a partir de 2:15 del vespre amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.